Com anem, senyor Castells? Com va? Molt bé. Benvingut al fax. Professor Castells, vostè avui escrivia un article a La Vanguardia, sí, on, entre altres coses, parlava d'explosions socials. Uh-huh. I parlava de totes aquestes protestes, no només a Catalunya, sinó tot el que ha passat a Hong Kong, el que ha passat a Argentina, el que ha passat a Xile, el que ha passat a moltíssims llocs. En volem parlar i explicar-ho també des de la vessant sociològica, però abans, si em permet, vull fer una altra connexió a Barcelona, on hi ha, crec que és el punt on hi ha el Miquel Sabe. Miquel, explica'ns què està passant. Bona nit, Cris. Doncs la imatge que us podem ensenyar en directe és aquesta. Els Mossos comencen a córrer aquí a Jardinets de Gràcia. Fins fa un moment, com us hem explicat en l'anterior connexió, la Diagonal estava tallada aquí en la confluència en Passeig de Gràcia. Fa dos minuts han pujat, veig com a mínim, cinc furgons dels Mossos d'Esquadra per dispersar aquest tall de carretera i ara, com heu sentit, estan disparant bales de foam per dispersar aquests manifestants, aquests encaputxats que fins fa 30 segons estaven tallant la circulació aquí a Diagonal davant del Palau Robert, perquè ens entenguem. Ara mateix la situació és una mica tensa. Veieu com alguns dels manifestants s'estan encarant als antiavalots, que estan preparats per actuar amb les porres a les mans i també amb aquestes armes que disparen, com dèiem, aquestes bales de foam, aquests projectils de viscoelàstica. Sembla que veiem allà una dona que ha sentit un cop de porra. Ara estem veient la repetició. Ja veieu. Ara estem veient-la, sí. Sí, ara veiem que els antiavalots comencen a pujar una altra vegada als furgons, aquí davant del llapis, per entendre'ns. Marxen per la Diagonal i continuem sentint aquests trets dels fusells que porten els antiavalots de la brigada mòbil dels Mossos d'Esquadra. Veiem també que alguns manifestants els estan llançant alguns objectes. Els manifestants, per entendre'ns, el que han fet és recular, han tornat a entrar cap a la zona de Jardinets de Gràcia i els furgons, que com esteu veient en directe, continuen circulant aquí a la Diagonal, a la confluència amb el Passeig de Gràcia. Jo calculo que ara hi deu haver més o menys aquí potser dos centenars de persones i, en paral·lel, l'helicòpter de la policia que continua sobrevolant la zona. Ara veiem que els furgons dels Mossos d'Esquadra estan fent una filera aquí a la Diagonal, com dèiem, just davant del Palau Robert. En comptem 6. I ara, com veieu, doncs el trànsit ja torna a circular, o això sembla, per la Diagonal. Veiem que aquests furgons comencen a circular, a agafar velocitat aquí a la Diagonal i van direcció cap a Francesc Macià. Van molt ràpid i giren per aquest carrer de Riera de Sant Miquel, que teòricament un cartell diu que està tallat. Ara veiem també aquí a la dreta, us ho podem ensenyar, que alguns manifestants sembla que estaven intentant agafar algunes llambordes del terra per llançar-les com cap a la policia. De fet, veiem, us ho podem ensenyar, res, eh? És només, recompto, unes quatre llambordes. I vaja, ara el que hi ha és corredisses per aquí a la zona de Jardinets. Sembla que alguns encaputxats comencen a enfilar corrents a aquesta zona dels Jardinets de Gràcia i el que volen és anar a buscar la policia, pel que estem sentint. És la imatge que us podem oferir ara en directe, Cris. Doncs moltes gràcies, Miquel. Tornem amb tu quan ens ho demanis. Seguim amb el professor Manuel Castells. Dèiem que avui vostè escrivia a La Vanguardia sobre les protestes que estan produint-se a Hong Kong, Argentina, Xile, Catalunya. Vostè deia que eren explosions socials. Què les provoca i qui són els que es manifesten? Són la gent indignada, la gent que no troba respostes polítiques a les seves reivindicacions i a les seves demandes. Simplement, escolti, el problema de base a tot el món, a tot arreu, és que la majoria dels ciutadans, jo diria un 60%, almenys segons les dades, no confien en els seus polítics, en els seus representants, en els partits, els governs, els parlaments.
I quan no passa res, no té un problema, es pot anar tirant. Però quan hi ha algun problema, alguna reivindicació, no tenen canals d'expressió. És mentida que hi ha una democràcia, perquè les eleccions cada 4 anys no són la democràcia. La democràcia és la capacitat dels governs, de les institucions, d'escoltar els ciutadans, de negociar, quan s'ha de negociar, de canviar el programa o les decisions. I aquest tipus de democràcia, d'escoltar i negociar, no existeix. No existeix a Espanya, no existeix a Xile, no existeix a Hong Kong, no existeix a França, per a grups socials molt importants. I doncs, quan els ciutadans tenen una capacitat d'acció i no tenen institucions, surten al carrer, és l'única possibilitat. És una frustració política d'una generació. Exactament, és una frustració política. I la qüestió d'agitadors, de provocadors, aquest sempre hi ha. Però aquest no és el problema. El problema és la frustració de la gent i en particular dels joves que no tenen alternatives ni respostes. Per tant, era esperable tot el que ha passat? Sí, absolutament. Jo he escrit 3 llibres en els 5 darrers anys explicant, dient per què, de quina manera i per què el mateix fenomen és arreu al món. Si en contextes i en societats molt diferents aconteix exactament, més o menys, les mateixes coses, és que hi ha un problema de base del tipus de democràcia que tenim, que ha funcionat durant cert temps i que no funciona. Vostè explicava també que, de fet, el moviment independentista ha estat sempre pacífic, s'ha demostrat, però amb tot el que està passant aquestes darreres setmanes, d'ençà que s'ha conegut la sentència, ja hi ha qui parla del concepte violència, que l'aplica a tot el que està passant en aquestes concentracions. I vostè diu que, precisament, si es tracta de violència, aquesta violència no s'ha de demonitzar, sinó que s'ha d'entendre. Sí. Com s'entén això? Com s'entén aquesta violència, diguéssim? Per l'anàlisi de què passa, per veure la frustració. Hi havia una pancarta avui a la manifestació que deia: ens han mostrat que sent pacífics no mena res. Una pancarta amb milers de persones. Sí. No és que la gent sigui violenta, però és que la gent no sap com fer per trobar una sortida a una situació que no té sortida en aquest moment a Espanya. Escolti, el problema de l'independentisme i d'Espanya en aquest moment és molt simple. És que la legalitat espanyola no és reconeguda com legalitat per més o menys la meitat de la població de Catalunya. I fins un 70-75% pensen que per sortir del problema s'ha de votar. S'ha de votar un referèndum pacífic, tranquil, com a Escòcia, com a Quebec, i no passa res. I veurem. Aquesta és una anàlisi, no és una posició personal, una opinió. És el que pensa la gent. I què passa? El govern espanyol del PP, el govern espanyol socialista actualment, no volen ni tan qualsevol negociar. Aquest és el problema. Escolti, el setmanari més prestigiós d'Alemanya, Stern, deia la setmana passada: el problema dels polítics espanyols és que no saben negociar, no volen negociar. La política és negociació. Aquest és el problema. Si no hi ha negociació, hi ha qualsevol reivindicació o demanda que no és reconeguda enviant la policia, quan la policia surt al carrer hi ha problemes, sempre. No, vostè explicava, no només no volen negociar respecte al conflicte amb Catalunya, sinó a l'hora de formar govern. No? Ara, formar el govern, discutir les institucions, i dient, la qüestió sempre és: ah, és la justícia. Però un moment, pensem. Què és la justícia? Qui anomena els jutges? El jutge els anomena el Consejo General del Poder Judicial. Qui anomena el Consejo General del Poder Judicial? Els polítics, el Parlament, a través d'acords entre ells. Doncs els jutges no són uns àngels que estan fora de la societat i fora de la política. Tenen la seva ideologia, tenen la seva política. I com són nomenats per partits espanyols, que són nacionalistes,
el PP són nacionalistes, Ciutadans és d'extrema dreta nacionalista i el PSOE són nacionalistes, doncs són nacionalistes espanyols. Sí, sí. Vostè que és professor, un expert en sociologia, que ha estudiat molt també, a més, ara parlàvem amb el senyor Thomas Hendrick sobre les democràcies digitals, vostè ha estudiat molt com les noves tecnologies han transformat les societats, no? Diguéssim. Llavors, per exemple, una cosa que comentàvem avui, tothom té Telegram ara, no? I de fet, una cosa com el tsunami democràtic ha funcionat molt a través d'aquesta xarxa social que és el Telegram. Això sociològicament parlant, quina explicació té i quina anàlisi representa en aquest sentit? Les xarxes socials, el gran punt són independents dels poders polítics i dels poders empresarials dels grans mitjans de comunicació. Governs o grans empreses controlen els mitjans de comunicació. És veritat que Facebook, Twitter, etc., també controlen, però no controlen. Són propietaris, però el seu negoci és que hi hagi l'informació, que passi l'informació, el tràfic. És el seu negoci, perquè el seu negoci és la publicitat amb les nostres dades. Els clics, no?, també. El clic, exacte. Sí, sí, el clickbait. Exactament. Té tota la raó. La qüestió és que Telegram és diferent. Telegram va ser creat per uns hackers russos reprimits per Putin, que se van anar a Alemanya i han creat un sistema que és totalment encriptat, que no es pot desencriptar ni la Guàrdia Civil ni la CIA, no es pot desencriptar i que és molt difícil de penetrar. No és encara la gran xarxa social, té més o menys 400.000 inscrits a Telegram, però tots els moviments socials al món actualment utilitzen Telegram, precisament perquè no és controlable. El moviment a Catalunya ha seguit l'exemple del moviment a Hong Kong, que no és Telegram exactament, és una aplicació que es pot trobar a Telegram i que és possible d'inscriure-se a aquesta aplicació i que no es pot detectar. Es sap quanta gent hi ha, i a Catalunya, més o menys, en el darrer mes hi ha unes 150.000 persones que voluntàriament han baixat aquesta aplicació, s'han inscrit a Telegram i han baixat aquesta aplicació. Aquest és l'instrument d'autoorganització de totes les lluites socials quan no tenen confiança en els partits polítics. Els partits polítics espanyols o catalans. Aquest és molt important. Molta gent, sobretot els joves, estan completament decepcionats. Aquí n'hem tingut un parell ara que ho explicaven. Decepcionats dels partits independentistes catalans, que diuen independència, independència. Ah, molt bé, interessant. Com? Ah, no ho sabem. Envien a la bona gent, jo conec bé, a l'Oriol i altres. Són molt bona gent, personalment. No han fet res de criminal. Són a la presó per molts anys. I els diuen, ah, ara, què fem? El que fem, manifestar-se. Però manifestar-se, per què? Doncs, com vostè deia al principi, la frustració augmenta, i més augmenta la frustració, més la repressió, que sigui el 155, que sigui més policia, que sigui l'anul·lació de l'autonomia catalana. Senti, hi ha solament dues opcions. O finalment els catalans podran votar, o hi haurà estat d'excepció permanent a Catalunya per molts anys. I no hi ha una altra solució, perquè si no hi ha negociació, la qüestió és que els catalans no... Els catalans, una majoria de la població catalana, que no solament els independentistes, continuaran a mobilitzar-se per votar. I si no s'accepta, hi haurà problemes d'ordre públic, hi haurà problemes polítics, i a més, no... La política espanyola estarà bloquejada, perquè
Tothom parla de les aliances del PSOE, del PP. La dreta espanyola no pot guanyar les eleccions, estadísticament en aquell moment, però el PSOE tampoc, perquè tothom oblida que hi ha, en el Parlament espanyol, hi ha 30 escons de partits nacionalistes catalans i bascs que no votaran ni per uns ni pels altres en la situació actual. Doncs no hi ha majories absolutes. Probablement s'acabarà en una sorta de gran coalició socialistes-PP, més o més vergonyosa, de recolzament al Parlament sense govern conjunt, però és l'última línia de defensa. És quan no es pot defensar més la situació a Catalunya, hi haurà una santa aliança per veure quant de temps podran resistir. Professor Manuel Castells, ha estat un plaer tenir-lo aquesta nit al PAX. A més, vostè va tenir, si no m'equivoco, d'alumnes, persones que van protagonitzar les mobilitzacions del 68, no? Entre elles, Dani Colbendit, va ser així? I jo mateix. I vostè mateix. Exacte. Vostè es va fer classes a vostè mateix. Jo no soc de la gent que envia els alumnes i es queda a casa. Vostè donava classes i també anava. Exacte. Professor Castells, gràcies. Ha estat un plaer tenir-lo aquesta nit. No se m'aixequi, esperis, que farem una pausa per la publicitat.